Gràcies, Victòria. Més coses. El grup Sol Melià tornarà a obrir el fins ara Hotel Hilton de València el dia 21 de febrer. La cadena hotelera ha llogat per 10 anys l'antic Hotel Hilton al seu nou propietari, un grup d'inversió d'un empresari libanès que l'ha comprat per 42 milions d'euros. L'Hotel Hilton va tancar les seues portes el mes de juny passat i un any i mig després de la seva inauguració per la resolució d'un concurs de creditors que es va dictar quan els seus propietaris no van poder recuperar la inversió inicial.